Benvingudes i benvinguts, moltíssimes gràcies per venir. Ens fa moltíssima il·lusió que estigueu aquí amb tots nosaltres. Avui és Sant Jordi! Avui és Sant Jordi! Doncs mireu, no sé si l'obra que veureu és la de Sant Jordi. Ara la veurem. Per tant, moltes gràcies per venir i vosaltres coneixeu una llegenda de Sant Jordi que surt un cavaller molt potent, un drac que es menja les persones i una princesa que és molt poruga. Doncs mireu, no sé si ho sabeu, però moltes llegendes no són veritat. I hem pensat que potser hi ha altres versions de la llegenda de Sant Jordi. A veure què us sembla aquesta. Penseu que ni tots els dracs són tan ferotges ni es mengen persones, ni les princeses són tan bledes ni tan tontes, ni els cavallers són tan valents, i per tant avui us explicarem una obra que és d'una drac que vivia en una cova. Temps era temps quan els ocells tenien dents que a la bonica vida de Montblanc hi vivia una població molt feliç durant la setmana, però que al cap de setmana estava atemorida i tenia plena de por. Expliquen que als afores de la vila hi vivia una drac ferotge que dormia de dilluns a divendres i que els dissabtes es despertava i s'enduia a la seva cova tot el que se li posés per davant i només s'aturava el diumenge quan es ponia el sol. És per això que cada divendres tots els habitants de Montblanc, guiats per la seva reina, s'agrupaven a l'entrada del poble i posaven uns quants caps de bestiar i una bona collita d'hortalisses. Era un bon sistema perquè així aconseguien que la drac no els ataqués i poder viure tranquils. I sabeu quin dia era avui? Divendres. El problema, però, va arribar quan ja no va quedar cap altra vaca per munyir ni cap ovella per esquilar, ni un trist enciam per menjar. I tot s'ho emportava la drac. Ja no queda res més per donar aquesta mostra, verdad. Què podem fer? No tinc ni idea, és que la situació és molt difícil. Ja ho sé, enviarem els soldats a matar la bèstia. Ah, doncs jo també hi vull anar. No, tu no. Que vagin els soldats. I els soldats es van posar dempeus i què van fer? Tot l'escamot se'n va anar cap a la cova de la drac guiats pels cartells que anunciaven la cova de la drac. Sóc un cuiner que remena les cassoles, faig bon menjar, menjo tots els dies pels dits, les cassoles van al foc, quan bullint a poc a poc, deixo les verdures, les patates i els cigrons. Sóc un cuiner que remena les cassoles, faig bon menjar, menjo tots els dies pels dits, les cassoles van al foc, van bullint a poc, deixo les verdures, les patates i els cigrons. Quan els soldats van arribar allà, a la cova, la bèstia estava dormint i van trobar que era un lloc superagradable. Mireu. I el primer que van veure va ser una llarga taula de fusta plena de viandes que estaven boníssimes i semblava que s'anava a celebrar un banquet. Però què feu aquí? Passeu, què feu aquí? No me'n menjaràs? Com que us menjaré? Però com? No menges persones? Jo no menjo persones, sou molt soses. A mi m'agrada menjar i cuinar sobretot. I cada dia que vaig em deixeu aquell cistell ple de porcs, ple de blat, de vents, de fruites, superdeliciosa. I jo cuino. Llavors no menges persones? Que no, que sou molt soses. A veure, tu què t'agrada? La sopa. I a tu? Bacallà.
Macarrons, i a tu? Espaguetis, i aquesta noia d'aquí? Com? Canelons, a mi també m'agraden molt els canelons, i a tu? A l'arròs amb tomàquet? Molt bé, i a tu? Espaguetis? Doncs mira, per ara jo ara me'n vaig a cuinar i us deixo provant això, que això també està molt bo. La fruita, la verdura... I ara us portaré més coses, si encara teniu més gana. A veure? Proveu. Està molt bo, eh? Sí, no? Això l'he cuinat amb una mica de pebre i aquí li he posat una mica de romania, a veure si s'agrada. Està molt bo. Soc molt bona cuinera jo, eh? Escolta, estem molt tips. Ja esteu tips? Però si ara estava fent els macarrons i els canelons i els espaguetis i tot això. Ja esteu tips? Estem molt tips, no té la migdiada. Bueno, doncs nada. Adeu. Allà n'hi ha un altre, si voleu fer la migdiada. Vinga! Plata d'enciam, ben amanida, una plata d'enciam, ben amanida, farem un cos de pa, toqui, farem un cos de pa, toqui, una plata d'enciam, ben amanida, una plata d'enciam, ben amanida, farem un cos de pa, toqui, farem un cos de pa, I els soldats se'n van anar a fer la migdiada i com els soldats no tornaven, la gent de Montblanc estava convençuda que la drac se'ls havia cruspit i van pensar que un dia, en qualsevol moment, els atacaria. I el poble va començar a tremolar de por i va ser quan la reina va tenir una idea. Estimat poble de Montblanc, he tingut una idea. Farem un sorteig cada dia i li donarem a una persona aquesta drac. Així, mentrestant, ens anirem salvant fins que trobem una solució. Encara que la decisió no va agradar gaire a tothom, van entendre que era l'únic remei. La princesa Catalina de Montblanc, que era molt valenta, no veia gens clar i va decidir fer trampes. Ara que no em veu ningú, posaré el nom a totes les bitlletes i així el dia del sorteig sortiré jo escollida per anar a matar la ferotge drac. Només així el meu poble podrà deixar de tenir. I és així que el dia del sorteig va sortir escollida la princesa Catalina, una princesa molt valenta, que pujada dalt d'un cavall es va allunyar mentre tot el poble plorava desconsoladament. allá donde el viento habla y el cielo es más azul, allá donde las estrellas te iluminan con su luz. Correré, volaré, con el viento cabalgaré, volaré, con el viento cabalgaré. Allá donde el viento habla y el cielo es más azul, allá donde las estrellas te iluminan con su luz. Correré, volaré, con el viento cabalgaré, volaré, con el viento cabalgaré. En arribar a la cova, la princesa Catalina es va trobar la drac amb un davantal i estaven entomptats. La princesa s'hi va acostar molt enfadada i li va dir... Escolta, es pot saber què és tot això? Què està passant? On estan els soldats? Tranquil·la. Qui ets tu? Qui és Com que aquesta? tranquil·la? Jo soc la princesa Catalina, Ah, princesa de Montblanc. molt bé. D'aquest poble que em deixeu tanta cosa. T'han fet menjar? Per fer menjar? Sí. Però llavors, què passa amb els soldats? Que et dediques a fer menjar? Ah, que veig a buscar els soldats. Que Sí. són del meu poble. És que no caia, perdona. I Doncs m'estàs mira dient- on estan. Estan allà fent la migdiada. Però, com? És que no m'entenc. M'estàs dient que estàs dormint, que et dediques a menjar i no menges persones. Que no menjo persones, que sou molt soses. A mi el que m'agrada és cuinar. I com em deixeu tantes coses, jo cada diumenge vaig allà al vostre poble, que no sabia que es deia Montblanc, perdona, i llavors ho agafo i cuino. Molt bé. Què vols tastar alguna cosa?
feia molt bona olor i tenia una pinta... Aquesta bo. Boníssim, no? Està tot exquisit. Esplèndid. He posat una miqueta de romaní que teniu al costat del vostre poble. Escolta, que puc repetir? I tant. Mira, aquí tens un altre plat. De verdures, que són molt bones, Faré una miqueta de pa. De pa també, Molt bo. Escolta, i ara que ja t'has de menjar, em podries ensenyar a cuinar? I tant que te puc ensenyar. Vinga, manos a la masa. Mira camí. Mira. Però la reina estava molt trista. Ai, tristesa. Ai, estimat poble, què podem fer? No ens podem quedar amb els braços plegats. Pensem en alguna solució. I tothom va començar a mirar i a remirar tota mena de llibres durant tot un dia sencer, fins que... Eureka, ja ho sé. Cridarem a Sant Jordi, aquest cavaller de Sant Jordi. La seva llegenda no té preu. Diu que és fort i valent i que ja ha matat un drac. Tothom creia que el cavaller Sant Jordi era un gran heroi. Però, sabeu què? Era un heroi que no tenia la valent ni la punta del nas. Era molt poruc, tenia molta por i mai s'havia enfrontat a cap bèstia ferotge. Que me l'ajudava a cridar aquest Sant Jordi? Sant Jordi! Sant Jordi! Però, com les llegendes són llegendes i tothom se les creu, la reina el va cridar, el va veure, li va donar un cavall, li va donar una espasa i el va enviar cap a la cova de la drac. La princesa, la rosa i el drac, dos van endarrere, dos van endavant. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac, dos van endarrere, dos van endavant. Princesa, qui ets? Hola, qui ets? Dos. Fas aquí. Soc Sant Jordi. Doncs encantada. Mira, jo soc la princesa Catalina de Montblanc. Encantat. Vinga a buscar-te. La teva mare, la reina, m'ha enviat per salvar-te de la drac. M'he oblidat d'avisar la meva mare. Però, com? Sí, de la drac. Una drac ferotge. Una drac perillosa. Una drac que fa molta por. Una drac que es menja tot el que troba. Una drac que menja persones. Què va? Si tot és mentida. Com? Perquè la drac és encantadora. La drac no menja persones. Com? Es dedica a cuinar tot el que li deixem a la porta de Montblanc. Sí, mira, fins i tot ens hem fet amigues i m'ha ensenyat a cuinar. Vols que me la presenti? No cal. Ja me'n torni al poble a explicar-li a tothom. Bueno. Adéu. Vinga. Llavors Sant Jordi va tornar al poble i va explicar el que passava a la cova i aleshores va ser quan la reina ho va entendre tot. I tota decidida, la reina va anar i va pujar cap a la cova perquè volia parlar amb aquesta drac. Bon dia, drac. Bon dia. M'han dit que tens una drac que menja persones. Ai, però què passàs? Que no, que sou molt Que soses. has guanyat molt a teu dits. Ah, sí? I qui ets tu? Jo, la reina de Montblanc. Ah, la reina, la mare de la Caterina. Sí, la mare. Ah, molt bé. Havia pensat en muntar una escola de cuina aquí a Montblanc. Molt bé, una escola de Per cuina. formar a tots els meus súbdits. Ah, molt bé, molt bé. I a veure si t'agradaria ser la
quina, que es digui la cova del drac. Perfecte. I aleshores, a partir d'aquell moment, tots els soldats es van posar dempeus i es van dedicar a portar tota mena d'aliments de la comarca perquè els poguessin cuinar. Veniu, veniu! El drac, és un drac valent, drac, que ajuda la gent, drac, és un pas dolent, drac, el drac, és un drac valent, drac, que ajuda la gent, drac, és un pas dolent. I la cova es va convertir en una escola i la princesa Catalina va esdevenir una gran xef. I sabeu? Podeu aplaudir. Molt bé. I sabeu què va passar amb Sant Jordi? Doncs Sant Jordi va superar totes les seves pors. Es va apuntar a la cova, a l'escola, i va ser un gran